És el moment de conèixer quines són les propostes culturals de cada una de les formacions polítiques per a la pròxima legislatura. Comencem amb Tomàs Natxa, de Coalició Valenciana. Bueno, pues les polítiques culturals de Coalició Valenciana tots les tenen clares, però per si cas vaig a recordar-les. En política cultural, Coalició Valenciana respalda les diferents activitats culturals promogudes des de les entitats valencianistes. Però el nostre partit, com a valencianista, i en la prioritat de defendre la nostra idiosincràsia i personalitat valenciana, la nostra història i el nostre autèntic idioma valencià, considera que l'acció política en aquest àmbit deu de ser aplicada amb determinació. Nosaltres volem també, sabent que tota la història, no de la comunitat, sinó d'Espanya, inclús d'Europa, tota se fundamenta en els arrels del cristianisme. Nosaltres volem que torni l'assignatura de la religió a les escoles, volem que tinga qualificació com les demés assignatures, perquè això és cultura. El que no pot ser ara és estar pensant en les escoles, ficar una assignatura pels àrabs, pels nostres invitats, si volem o no volem, que tenim així, i en canvi el nostre, el de tota la vida i el que en definitiva ens diferencia dels demés, anem desitjant-ho. Jo de moment ja he acabat ja. Moltes gràcies. José Ramón Maravilla, del PSDI-PA. Nosaltres volem dotar la biblioteca municipal amb bibliografia més actualitzada, que està un poc vella. Crear una sala d'ordenadors que fa falta, perquè la gent va allí i sols n'hi ha 2. Volem ficar 20 ordenadors connectats a internet gratis. Recolzarem també la societat musical i la consolidació del grau mitjà de l'ensenyament musical. Ampliar l'horari d'apertura de la biblioteca en tal de donar millor resposta a les necessitats acadèmiques dels nostres joves. Després també en festes volem potenciar les festes de barri, perquè cada barri és diferent a cada un. Permetir que el teatre municipal siga utilitzat per totes les falles de la nostra localitat. Incrementar l'aportació municipal a les comissions falleres i apoyar la festa taurina en mitjans materials i publicitaris. En l'esport, nosaltres volem que tota la gent faci esport, tota la gent, i ajudar a totes les accions esportives. I en educació, volem remodelar i rehabilitar totalment el Centre Cultural Jaume I, les antigues escoles, perquè això està deplorable, perquè siga un punt de referència cultural i educatiu a la nostra ciutat. Volem fer allí una escola d'adults, però fer-la bé, perquè no té condicions. Després, també en últimes tecnologies, volem ficar una red wifi per al poble, que siga gratuïta per tota la gent. Volem crear una xarxa d'internet perquè totes les gestions administratives en l'Ajuntament es puguen realitzar des de casa. Implantar curs gratuïts de PC i internet a totes les persones de la tercera edat, totalment gratuïts. Sí.